Tu hi toques? Jo hi toco. Em dic Aitana Ruiz Matellán i tinc 15 anys. I em dic Clara Martí i tinc 15 anys. Estudiem a l'Estudi Musical 143. I ens agrada molt tocar el piano perquè toquem juntes ja des de fa molts anys, a quatre mans, i passem grans moments i a més, doncs, té un gran repertori. Ara estem tornant de tocar en un concert del Maria Canals a l'illa Diagonal. I ara tocarem el Pas Espanyol de Foré. Esperem que us agradi.